de Gijón, en la seva edició 19. Tots han demostrat diversió més que perícia a l'hora d'abocar la sidra al got. I el rècord mundial s'ha aconseguit. Ambient festiu a la platja del Torreó, a Benicàssim, és la desfilada dels artistes de carrer del Rototom Sants Plas, que volen dir així adeu al poble de Benicàssim, ja que avui és l'última nit de concerts al ritme del Festival Europeu del Reggae, i ho celebren en música i balls. 8 dies en sabor jamaicà, que s'arredoneixen amb una jornada de cloenda que comptarà amb estreles com ara Abyssinians i la veu femenina de Tana. Les nostres vacances en la mar. Guanya només per estalviar un dels 580 creuers que regalem. Rural Caixa Group CRM els ofereix els esports. Susana, bona nit. Bona nit. Guerra oberta en el futbol. Sí, Frederic, i Televisió Valenciana vetada als camps de futbol. Ha començat